Ecce Homo. En 1866 s'incorpora a la Setmana Santa crebientina el grup escultòric de l'Ecce Homo. L'escultor triat va ser Antonio Ruidavés Lledó, donat principi a la relació de l'escultor amb la nostra població. Aquell antic conjunt, conegut popularment com el Pas del Balcó, estava format per les imatges de vestit de Jesús i Ponç Pilat, que envoltats per una xicoteta caseta treien el cap a una balustrada o balcó. El grup tallat per Ruidavés va desaparèixer durant la Guerra Civil, salvant-se algunes parts com les vestidures, les mans de Pilat i la corona de Jesús que es troben exposats en el Museu de la Setmana Santa de Crevillent. Després de la Guerra Civil, un grup de crevientins, entre els quals es trobaven Joaquín Lledó Mas, Ignacio Pastor Pérez, Vicente Sánchez Lledó o els germans Gudelio i Argimiro Oliver Torres, encarregaren un nou grup escultòric tallat per l'escultor català Antoni Parera i Saurina. El grup estaria format per les imatges de Jesús, Ponç Pilat, soldat romà i esclau. Parera crea un grup intimista on destaca la imatge de Jesús serena, reflexiva i plena d'espiritualitat. Després de la imatge de Crist, Ponç Pilat assegut, el seu rostre distant reflecteix l'absència del compromís. Als seus peus, un servent de rostre negre li ofereix el llavamans en el qual Pilato s'exculpa de la sentència. Completa l'escena un soldat romà representat de manera clàssica absent amb mirada a l'horitzó, sota els símbols de les legions romanes. Un dels elements més identificatius de la confraria és la participació de la centúria de romans a Clivis, centúria que continua la tradició més que centenària de la figura de l'alabarder de la Setmana Santa crevillentina.